aquest és el tercer musical que fem amb ells, després dels Miserables, La Bella, la Bèstia i el Mikado, i realment és una experiència molt xula, molt divertida, que juntament amb la família que hem creat aquí, entre músics i actors, ens ho passem molt bé, gaudim molt de la música que fem i és una experiència que és de les millors de la meva vida. Nosaltres estem acostumats a tocar amb instruments, amb altres instruments, ja que a l'escola de música fem orquestra, fem banda, i haver de tocar amb cantants és una cosa més a afegir, a part de l'afinació, d'estar pendents dels teus companys i a més d'estar pendent dels cantants d'anar junts. Penso que com a Lírica fem uns projectes molt interessants i des de que col·laborem amb l'Escola de Música hi afegim un plus perquè aquesta música en directe sempre li dona un punt d'estar més viu a l'espectacle. És el tercer any consecutiu que treballem amb aquest projecte, que consisteix en posar la música en viu en un espectacle musical de la companyia lírica de teatre de Sant Andreu del Palomar. Aleshores, per nosaltres és una experiència molt enriquidora perquè és acompanyar amb la música original d'aquests espectacles musicals. Doncs, com sempre, nosaltres fem les funcions amb molta bogeria. Això vol dir que ens impliquem molt, treballem moltes hores. Jo sempre dic que jo inverteixo un 80% de la meva vida és lírica. Per tant, intentarem que absorbeixi tot això el públic i sobretot que s'ho passi bé.